Quan m'haig de seure, no és que estiguera còmode aquí sentat, jo generalment estaria de peu, però és que si no, no em sentireu, eh? Bé, el que us vinc a presentar, bueno, soc Cristian Negre, de l'Escola Pi de Calella, des de fa uns quants anys que estem integrant a Google Apps a l'aula, i el que us vinc a presentar és una experiència d'un crèdit particular, que ara intentaré contextualitzar-vos com funciona, i veure com utilitzem doncs, aquestes eines que són, ja ho sabeu, teniu totalment gratuïtes. Ara l'Escola Pi, a partir de l'any passat, no, de fa dos anys em sembla, hem comprat el paquet de Google Apps, però abans jo ja ho feia pel meu compte, amb els nanos, i tampoc costava un duro. Vull dir que és senzillament donar-te d'alta a través d'un correu i a partir d'aquí tens accés a totes aquestes eines. Us parlaré de les més principals, ja us ho dic, són 4 o 5 anys que ho estem fent ja, i intentaré extreure el que és realment el gra de la palla per donar-vos aquella informació que crec que pugui ser més útil. De fet, no és res extraordinari ni nou, però bé, com a mínim intento sintetitzar aquests punts que poden ser més interessants. Perquè ens posem en context, és una assignatura de quart d'ESO, bueno, ara ja des del primer d'ESO que ja ho venim integrant, però jo vaig començar el quart, és una assignatura que treballem bàsicament per projectes. El que fem és, el nostre projecte TAC propi de l'assignatura està complementat per això, no? Project Based Learning més les TICs que generen, aquesta és l'equació principal del que seria l'assignatura, d'acord? Aquí tenim un petit esquema del que és la matèria. Ja ho veieu, està fet amb una tecnologia extraordinària que sembla que hagi fet a mà, d'acord? L'assignatura gira al voltant d'un blog que està fet en Blogger, d'acord? En aquest blog és tictapvideo.blogspot.com. En aquest blog hi ha les indicacions que es van donant sobre cada un dels projectes que els alumnes han de solucionar al llarg de tota l'assignatura. En aquest blog també hi apareix el calendari on anem determinant les dates d'entrega de tots aquests projectes que s'han d'anar solucionant. Llavors els alumnes ho tenen totalment consultable allà. Després us ensenyaré captures de pantalla de tot això. I en aquest blog també hi ha enllaçats cada un dels blogs, que són els portafolis digitals, també fets a Blogger, dels alumnes. És a dir, l'alumne a l'assignatura, i a més d'unes altres assignatures, el que tenen és un bloc específic que esdevé el seu portafoli digital. És a dir, en comptes de tenir doncs, el quadernet de tota la feina analògica, el que fem és que cadascú d'ells té el recull de tota la feina en aquest bloc específic. Té la seva pròpia URL, el seu compte de correu, evidentment, d'acord? I tenen ells accessos. Això què permet? Doncs permet que hi hagi interactivitat entre ells, interactivitat amb mi, i ells posin una miqueta més d'èmfasi en la presentació dels seus projectes, ja que són, entre cometes, públics, tot i que, bueno, ja sabeu que hi ha tantes coses a la xarxa que és molt difícil aconseguir certa presència. Com es manté la relació, el contacte? Evidentment, a part de la feina diària a la classe en la que ens trobem, doncs la relació entre els alumnes queda formalitzada a través del correu electrònic, via chat, i la feina de dia a dia s'utilitza doncs, en Google Docs i el correu electrònic, evidentment, i els documents, tots a l'accés, les presentacions, els spreadsheets i els documents de text. Ara us ensenyo una miqueta com funciona cada una d'aquestes coses, però crec que ho teniu present. Aquesta seria la imatge general del context en què s'integren les TICs dins de l'assignatura. Vale? Molt bé, ara això és la captura de pantalla. Veieu, a la part de dalt, a la pàgina d'inici, tenim el calendari del curs, també Google Calendar. Cada vegada que definim una data en què s'ha d'entregar un projecte, els arriba amb ells un correu electrònic. Jo convido els meus alumnes que portin el telèfon a l'escola, d'acord? Intentem integrar-los també, intentem veure que més enllà d'un divertimento, no?, i d'una mitjana de comunicació, també és un petit ordinador personal amb unes certes capacitats, cosa, res de tot això és nou, d'acord? Aquí a la part de la dreta, es veu el tema? Sí, no? Aquí a la part de la dreta doncs, hi ha un parell RSS i en els blogs dels alumnes, cada vegada que un publica algun projecte doncs, automàticament apareix a la pàgina principal, i a la part principal doncs, hi ha els projectes que es van proposant i les indicacions concretes per solucionar. Vale? El calendari que us deia, veieu que és un format típic de Google Calendar, llavors les dates d'entrega, si ens poses a sobre doncs, hi ha especificacions sobre què és el demana, doncs, hem d'anar a la sala d'actes aquest dia, o aquest dia s'ha de fer tal cosa, heu de portar tal material, doncs queda registrat tot aquí, d'acord? Següent, el correu electrònic, hi ha un
cap problema, no? Correu electrònic, solucionem, intentem molts dels problemes. Ostres, no he pogut entregar el projecte aquell dia en concret. Bueno, no perdem temps de classe, m'envies un correu electrònic i ja recolliré, ja ho revisaré quan pertoqui. D'acord? Chat, hi ha alumnes que he tingut d'aquest any i altres alumnes que han vingut al compte de correu, perquè realment, i això trobo que és una comprovació de que realment el que estem fent doncs és significatiu, no? Perquè conserven d'aquesta llista d'aquí, en aquest moment hi ha alumnes que ja ara estan fent batxillerat, això era quart d'ESO, o estan acabant batxillerat, o fins i tot algun que està a la facultat i segueix mantinguent el mateix sistema. Vull dir, això en certa manera demostra la viabilitat del que estem fent, no? Una de les coses clau, i moltes vegades em sorprèn, no?, quan parles amb altres profes i tal, l'historial de revisions de Google Docs. Si aneu a arxiu en qualsevol document compartit, d'acord? Si aneu a dalt arxiu a l'esquerra, o en aquest cas fitxer perquè està en català, hi ha una pestanyeta que es diu historial de revisions. Què em permet saber? Doncs qui en cada moment ha participat en un document compartit, no? Quan estem treballant amb elaboració de projectes, que cada un assumeix un rol i aquests rols es reparteixen, moltes vegades en treball de grup passa que doncs, aquell que té més iniciativa, aquell que no es vol quedar enrere, doncs, pren el lideratge i diu ja m'encarrego jo de fer-ho tot, i els altres s'acomoden de la situació. No, és una cosa que ens passa sempre, no només a nivell acadèmic, sinó a nivell professional, està clar. Llavors, una tonterieta com l'historial de revisions, veure en un estat moment com estava un document i qui hi va intervenir, doncs és una eina que em sorprèn encara ara, que moltes vegades diem, ep, que no has vist això? No, doncs resulta encara no. Una altra cosa que fem servir moltes vegades també és Picasa. Picasa també, accés gratuït. Tot això és, amb la mateixa compte de correu tenim accés a tots aquests serveis. Picasa és un allotjament, seria el Flickr amb la versió de Google. Què ens passa? Clar, que treballem molt amb les TIC no vol dir que no fem servir el món analògic, al contrari. Per mi és un pas imprescindible a l'hora d'estipular, dissenyar una idea, un projecte per desenvolupar. És a dir, que abans d'entrar a treballar amb l'ordinador, amb el mòbil, tenim el paperet de rigor, amb el llapis de rigor, no? Aquí tenim el superesquema aquest fet amb, no?, una eina potentíssima, d'acord? Tenim un treball i ells el que fan és registren el document per escrit i l'afegeixen al seu blog com a prova documental del procés de creació d'aprenentatge en el que estan immersos, d'acord? És a dir, que moltes vegades el que hi ha en els seus blocs de sentiment, una fotografia, un registre d'un document escrit que ha sigut la gènesi del que estan treballant en aquell mateix moment. Totes aquestes imatges els apengem també a Picasa i ells tenen un espai propi que gestionen amb els seus àlbums concrets, eh? En aquest cas, clar, com que jo no tinc accés als seus àlbums, no us puc ensenyar els seus àlbums perquè són de la seva compte i són privats, us ensenyo un que tinc, bueno, que tenien aquí, un àlbum de l'escola, que té unes eines que també molt poca gent, bueno, molt poca gent mentida, que moltes vegades encara em sorprèn que hi ha gent que diu, ostres, i això es pot fer? Aquí, generalment, molts serveis com YouTube o Facebook, qualsevol d'aquests típics i tòpics, et generen una mica de codi, no?, l'envit típic, que pots agafar i insertar un contingut a dins del blog personal dels alumnes. És a dir, que el que fan ells, el blog o qualsevol pàgina web, dic blog perquè avui en dia és més habitual treballar en blogs, però el que fan és enllaçar aquests productes, fan, per exemple, un dels projectes que fem és crear un reportatge fotogràfic sobre el seu entorn immediat. Llavors cada un agafa una perspectiva, defineix què és el que vol aconseguir representar i fa una sèrie de fotografies. Uns ho fan amb el mòbil, altres tenen una càmera, altres tenen el que sigui, d'acord? Em preocupa poc a mi què és el que fan servir, el que puguem. Tenim un perfil d'estudiants, doncs alguns que tenen certes dificultats i bueno, el que fan senzillament és compartir o fins i tot els hi deixem a la càmera i bueno, és qüestió de tirar unes fotos, però que no tinguin accés, això no vol dir que no puguin seguir treballant. Per tant, aquí a Picasa mateix, o el mateix passa amb Google Docs, et permet agafar aquest tros de codi i anar-ho insertant en els seus portafolis o interrelacionar els continguts entre ells, no?, lligant el cercle de les TIC aquests famosos. Això, en aquest cas, apareixen aquí sota, però apareixen tots els documents de Google. Un altre tema importantíssim i molt senzill és el tema de les notes. Pel tema de privacitat, aquí he difuminat els noms i les URLs als blogs, però jo les notes a classe és que ni en parlem. Evidentment requereix un esforç extra perquè jo el que faig, intento a les classes, doncs, solucionar problemes, no plantejar situacions.
És a dir, sí que hi ha un moment, no, en què els demano la màxima atenció, que acostumen a ser, a veure, amb moltes sorts, en 10 minuts de classe, al principi, en el que els intento explicar, mira, hem d'aconseguir fer això d'aquesta manera, pam, pam, es donen les indicacions generals, però llavors els demano que com a deures avaluïn el procés, que és el que han de fer, i llavors a la classe el que fem és solucionar petits dubtes que puguin tenir. Les notes, ells, això és un document de Google compartit, en què ells tenen accés, no poden editar, evidentment, perquè llavors estaríem carregant-nos aquí tot el que fem, i llavors jo en aquest Google Doc que ells poden accedir-hi, veuen les seves notes. I ja està, al final de crèdit, què, com ha anat? Mira, mira tu ja les notes, suma, divideix i sabràs el que t'ha sortit, no? com a nota general. Vale? I em sembla que amb això arribo als 15 minuts. Sí? Aquesta vegada sí que ho he fet bé. Molt bé. La programació didàctica està disponible a tiktapida.blogspot.com. Ho podeu descarregar i veureu live tot el procediment aquest. Per qualsevol cosa, que estaria encantat d'ajudar-vos, @pelsjux o a la meva web personal. Que us vagi molt bé el dia. Moltes gràcies.